Bé, idò, mos hi tornem a posar. Ara tindrem la ponència d'una Carolina Guaita. Ella és diplomada en biblioteconomia i documentació i llicenciada en documentació per la Universitat Carlos III de Madrid. Ja des de la universitat va tenir un gran interès en les biblioteques escolars i col·labora amb el projecte de creació del catàleg col·lectiu de centres d'atenció al professorat de Madrid. L'any 2007 se va incorporar com a tècnic bibliotecari a la Biblioteca Pública de Palma Can Sales, on s'encarrega de la gestió de la col·lecció multimèdia. Des del 2008 coordina juntament amb el Lourdes Escalero la sala infantil i juvenil de la biblioteca, tant coordinació de personal i gestió de la col·lecció com planificació d'activitats. Gràcies, Marga. Bé, bon dia a tots. Bon dia també a Eivissa i Menorca. Bé, espero que me vegeu. M'han dit que vos passaran la ponència. Jo crec que, clar, és que és molt difícil llegir-ho tot perquè se faria molt feixuc, però intentarem fer un poquet referències a les ponències a la part de la presentació que anem veient, perquè és de Menorca i Eivissa, veient un poc per on anem, m'ho sap molt de greu. Jo li havia demanat a la Maria que presentés aquesta comunicació no com la meva ponència, sinó com de la Biblioteca Pública de Palma, de que mos coneixeu com a Can Sales, perquè evidentment jo no som tota sola, som un equip, som tot el personal de la sala infantil i juvenil, especialment la meva companyera, la Lourdes Escalero, que ha vingut avui també, i que precisament s'encarrega de la coordinació de visites escolars, i amb el suport de la directora, d'Anna Maria de Lluc, que moltes vegades ens barreja perquè no li contem les nostres locures, els nostres plans que tenim sense els nens, però que a la vegada també ens encoratja a seguir fent-ne més locures. Jo, bé, com veus, crec que som la ponent més jove, som com un poquet com els nens de la Mercè, d'aquesta generació que va créixer en la Biblioteca Pública de Palma. Jo vaig començar a anar-hi quan encara era la panxa de ma mare, quan això que em deien a Mercè, que ja començàvem a escoltar els llibres des de la panxa, i quan jo anava a la sala infantil i juvenil de la biblioteca, era un quartet. Ara en teníem una sala sencera, i crec que en teníem moltíssimes possibilitats per desenvolupar serveis i activitats en els nens i joves, i és això en el que anàvem. Jo no sé si amb una casa a vora el mar, però realment quan sigui gran, com en el conte d'una Mercè, el que vull poder dir és que hem fet alguna cosa per millorar el món de la biblioteca i per això estem aquí. El que se'ns va demanar a la Biblioteca Pública de Palma, quan se preparaven aquestes jornades, va ser que expliquéssim un poquet la necessària col·laboració entre biblioteca pública i escolar, que ja se n'ha xerrat i se'n xerrarà més quan després arribi la ponència d'Anna Margalida Llebres, que és de la Biblioteca Municipal de Binissalem. I també xerrar un poquet del que se fa a Can Sales i de les oportunitats que tenim per col·laborar. Col·laboració que no s'ha d'entendre com una substitució. En cap moment la biblioteca pública està per ajudar, però evidentment no pot substituir la biblioteca escolar, que és necessària, i l'únic que podem fer, com ho veureu ara a la presentació, és donar un cop de mà. Jo crec que el millor que tenen les jornades és aquest sentiment d'entusiasme que mos agafa tots, que mos anem amb les piles carregades i les ganes de posar-mos en marxa. Realment crec que després mos quedarem amb aquest sentit d'entusiasme i mos en recordarem de quatre frases que mos han cridat molt l'atenció. I jo realment el que voldria que vos quedéssiu de la nostra presentació són dues coses només. O sigui, ja vos les podria resumir, mos podria anar que nostre, que és que la Biblioteca Pública de Can Sales té moltíssima voluntat de col·laborar amb les biblioteques escolars i que, així com se fa a totes bandes, és molt important la col·laboració entre biblioteca pública i escolar perquè fem feina amb un públic, els nens i els joves, que és molt important perquè són la base de la societat. Així, la presentació nostra té tres parts. Bé, això és de la primera.
un poc el fundament d'aquesta relació entre biblioteca pública i biblioteca escolar. Després una segona part de les activitats que feim nosaltres a Can Sales i una tercera molt important que m'agradaria que ens donés temps, però també tenim el pla de recuperar aquest quart d'hora que duim de retras, que són les propostes de millora, tant les nostres com les que puguin sortir d'aquí. O sigui, que aneu pensant el que voldríeu que la vostra biblioteca escolar se fes a la biblioteca pública, perquè d'aquí han de sortir coses que després puguem fer, que puguem fer junts tots. Com veus, partint de la definició de la biblioteca pública, que tots coneixem i que difereix un poquet de la biblioteca escolar, especialment en què és una comunitat que es dirigeix a una comunitat molt gran, no es dirigeix només, com en el cas de la biblioteca escolar, en els alumnes de centre, pares i professors, sinó que sí, realment s'ofereix a tota la societat. Nosaltres tenim una companyera que jo sé que m'estima molt perquè me coneix des que era molt petita. És el que passa quan arribes a fer feina a una biblioteca que has estat usuària, però que te dius les coses molt directament. I en altres estes infantil, clar, de vegades molt mira amb una mirada d'aquestes fulminants i mos diu que no som una biblioteca escolar, oh? Perquè, clar, s'és conscient que hi dediquem molt de recursos en els nens i que a més feim molt d'enrenou, se mos sent molt. Però clar, la biblioteca pública s'hi dedica a moltíssims de grups, se dedica a tota la societat i a més ho intenta fer en condicions d'igualtat. Vos he posat la definició també destacant la formació com una part només. M'ha xerrat de ben a Mercè de la part conservadora, que aquí no l'hem posada perquè no la tenim, la biblioteca pública de Can Sales de Palma la té, però no totes les biblioteques públiques la tenen, però sobretot informació, formació i el que és el suport a la lectura, no? De tot això que implica per a la millora personal, l'entreteniment i l'oci. Així tenim que la formació és una de les funcions, una de les finalitats de la biblioteca pública per definició, i així la tenim reivindicada en els principals directius de la biblioteca pública. Veureu que bé, hem triat dos de les més importants, així com es recull la majoria de la bibliografia que enxerra d'aquesta relació, que són el manifest de la UNESCO sobre la biblioteca pública, que ja és de 1994, ja fa temps que s'enxerra d'això, i les directrius IFLA UNESCO per al desenvolupament dels serveis de biblioteques públiques. El manifest de la UNESCO bé, en estableix una sèrie de missions i nosaltres hem triat només tres que, com veureu, tenen molta relació amb les missions de la biblioteca escolar. Evidentment, crear i consolidar hàbits de lectura, donar suport a l'educació i després el que és tota la part d'alfabetització informacional o el FIN, que el veureu mencionat així a la bibliografia de biblioteconomia, que és capacitar l'obtenció i l'ús de la informació. Això, evidentment, en la societat actual és vital, no només la funció educadora es queda en el que aporta la literatura, que és el que va dir en Mercè, sinó que també és una eina molt important, la informació, i hem de capacitar en els nens, en els joves, en els vostres alumnes, perquè la puguin cercar, perquè l'empleïn en criteri i perquè també l'empleïn en els seus interessos. No? Això també és un... A la biblioteca escolar, clar, ja hem vist en Jaume Centelles que ha dit, bueno, la formació bibliotecària... és important la formació bibliotecària també, perquè hem de tenir en compte que els nens no sempre els donaran les lectures, o sigui, no sempre seran a la biblioteca escolar que els donin les lectures perquè puguin llegir. També hauran de ser un dia d'aquests, seran usuaris de la biblioteca universitària, seran usuaris de la biblioteca pública i hauran de ser usuaris independents que sàpiguen cercar la informació per ells tots sols. A les directrius de la IFLA UNESCO trobem un poc el mateix. Desenvolupen el suport a l'educació en dos punts, que són proporcionar materials
per col·laborar en aquests processos d'aprenentatge i després ajudar l'usuari a utilitzar aquests materials. I una altra vegada tornem a tenir una referència al fin, encara que no se mencioni així, que és ensenyar a utilitzar els recursos necessaris per accedir a la informació i fer-ne un ús efectiu. Així tenim que per la biblioteca tenim la formació com una part de les seves missions, el suport a la informació, que seríem el grup gran, perquè també no consideren només servir la formació formal, sinó també l'informal, l'àrea de tota la vida, i de dins aquest suport a la formació, el suport a l'educació formal i concretament el suport a la formació infantil i juvenil i l'alfin en els joves. I és en aquest marc on hem volgut situar la importància que té la col·laboració entre la biblioteca pública i els centres educatius. Si cercau un poquet la bibliografia que hi ha sobre aquesta relació, trobareu que és bastant, i de fet, si contempleu el programa d'aquestes jornades, veureu que hi ha una part important que l'hem desenvolupat els responsables de biblioteques públiques o biblioteques d'una fundació, com ara, per exemple, Can Torró, que ara és pública. S'enxerra bastant principalment per dues raons. Per la consciència de la falta de recursos, no només a les biblioteques escolars, sinó de vegades també a les biblioteques públiques, després en xerrarem, i per la consciència de que aquesta col·laboració necessàriament ha de ser avantatjosa. No se sap exactament com, però sí se saben que ha de ser avantatjosa, per això se'n xerra, no? I després per la dificultat de concretar com ha de ser aquesta relació. Normalment se comença amb iniciatives de relació, però aquestes no estan concretades, no estan posades per escrit, perquè no s'ha sabut exactament com fer-ho. En quant als avantatges, aquests d'aquí són molt generals, però resumeixen tot el que anirem veient després quan xerrem d'activitats i de serveis en concret. Els llegiré un poquet també per als que no veuen la presentació. Tenim la comunicació i el coneixement interinstitucional. Això com beneficia, després ho veurem, no només a les biblioteques escolars, es coneix el que se fa a les biblioteques públiques i el que fem els bibliotecaris, sinó que beneficia moltíssim els bibliotecaris es conèixer el que se fa a les escoles i les necessitats que hi ha. L'optimització de recursos, l'accés a un major número de lectors, això sobretot per part de la biblioteca pública, que de vegades té problemes per accedir sobretot a la població jove, i la millora de l'eficàcia i de la qualitat dels serveis. La segona part d'aquestes raons, de les quals se xerra bastant la relació entre biblioteca pública i biblioteca escolar, és això, la dificultat per concretar aquesta relació, que també hem establert tres punts. Com s'ha d'establir aquesta relació, com ha d'evolucionar i en quins àmbits s'han de relacionar. En quant al primer, trobareu que no hi ha una millor manera d'establir aquesta relació i que la pràctica se fa de moltes maneres. Normalment o és a demanda del propi centre educatiu, que coneix la biblioteca i demana per fer una visita, que és normalment per on se comença, o per iniciativa de la biblioteca que s'ofereix per fer activitats en sols nens. El cas tercer, que sigui les institucions de les que depenen, és un poc més rar, perquè normalment ja s'han donat unes pessetes, ja mos hi hem posat en marxa, però ara passaria, per exemple, si s'instituís per la llei, tant com que estableix l'existència de la biblioteca escolar, que s'hagués de col·laborar amb la biblioteca pública més propera, per exemple, en el cas dels pobles, a la biblioteca municipal, això esdevendria això, l'establiment de la relació d'una manera més formal. Evidentment, ha d'assistir a l'acord per l'altra part, en funció de les seves possibilitats, i malgrat que aparegui que en el principi s'inici d'aquesta relació pot causar un poquet una servidumbre, o sigui, si és el centre educatiu el que demana la biblioteca s'hi ha d'adaptar per ajudar i per col·laborar, i en el contrari, si és la biblioteca qui demana perquè els nens venguin a la biblioteca, a vegades també el centre se pot sentir un poquet com a
utilitzat, però per naturalesa aquesta relació s'equilibra, en el final arribant sempre en el quid pro quo, que tots tenim molt a guanyar i un centre fa molt per l'altre i viceversa. En quant a l'evolució de la relació, normalment se xerra de col·laboració i cooperació com si fossin el mateix, quan en realitat són dos nivells de relació. No necessàriament s'ha de passar per tots els nivells de relació, sinó que depèn un poquet de les característiques de cada centre i de la biblioteca pública en la qual col·labora. La col·laboració és a nivell més bàsic, en el qual cadascú fa feina de forma separada i s'ajuda mútuament per aconseguir els seus objectius. Després passar a la cooperació ja implica compartició de recursos, fer feina juntament amb els mateixos recursos i amb objectius compartits. Això, per exemple, on se pot desenvolupar més és amb una població determinada, una biblioteca que atén per exemple, a un poble que té una escoleta, una escola i un institut determinats, té possibilitats de compartir recursos. Nosaltres, que pràcticament atenem de forma intermitent no a tots els centres de Mallorca, les possibilitats que tenim d'atendre tots amb un conveni de cooperació són més reduïts. I el darrer cas és on sabeu perfectament que no sempre convé arribar en el punt màxim de col·laboració, de relació, que és integració, o sigui, que és el mateix recurs, la biblioteca, o sigui, és a la vegada biblioteca escolar i biblioteca pública. Això només serveix per casos molt puntuals, poblacions molt petites, el millor col·legis que només tenen un col·legi i no se pot permetre tenir una biblioteca escolar, i el que fan és un aprofitament total dels recursos. Per això s'ha de fer amb una planificació i molt clara i amb uns objectius molt clars, perquè un centre no se mengi l'altre. Vale? Així que no, normalment no xerran d'integració. Normalment se xerra de col·laboració, que nosaltres és el que ens hem plantejat fer d'una manera un poquet més formalitzada, cansades, i veureu que se pot donar a tots els àmbits de saber que és una biblioteca i que després veurem quan xerrem d'activitats i de serveis en concret. Xerrant d'aquesta relació, he trobat important destacar la relació personal, la relació que hi ha entre bibliotecaris i professors, perquè realment el principal enriquiment de la relació sempre són les persones. O sigui, tenim molta guanyada de compartir coneixements per després poder col·laborar com a institucions. Trobareu que envers dels bibliotecaris escolars sempre se diu que ha de tenir coneixements bibliotecaris i pedagògics. Avui en dia, malgrat les reivindicacions professionals dels bibliotecaris, jo quan encara era estudiant a la universitat, feia feina com a becària a un centre d'atenció al professorat, que aquí no teníem aquests medis, però la veritat és que és una part també apassionant. És fer feina en tots els recursos que poden utilitzar els professors a les seves classes, ja no els recursos que hi poden accedir els nens, sinó tot el que se pot emplear, ja no llibres, sinó també mitjans audiovisuals. És una part apassionant i és una pena que aquí encara no s'hagi desenvolupat. Clar, en aquella època jo somiava per fer feina a un lloc així, però clar, vaig tornar a Mallorca i això no existia. Però després el que veus és que realment és molt més pràctic que tots vosaltres n'adquireu aquests coneixements bibliotecaris i desenvolupeu vosaltres les biblioteques escolars, que no que s'hagi de contractar un bibliotecari a tots els centres, que de mar que ja vos seria una cara de mare meva, estic per això d'operada que això suposaria. De l'únic que se xerra realment és de tenir un personal bibliotecari que pugui donar suport a qüestions d'això, de catalogació, de classificació, d'automatització, totes aquestes coses.
Del que no se xerra tant és de que el bibliotecari que fa feina a una sala infantil i juvenil també n'hauria de tenir coneixements pedagògics. Jo se'n riuen perquè quan vaig passar de la part d'audiovisuals, jo m'encarregava de desenvolupar la col·lecció de pel·lícules i música a la biblioteca. Clar, quan vaig arribar a la infantil, el primer que em vaig fer va ser una xuleta allà on tenia a l'edat dels nens i els curs en els que anaven, perquè anava completament perduda. Ja no vos dic qüestions curriculars, planificació, tot això, clar, no tenim la capacitat de tenir tota la informació de tots els objectius que es tenen a cada curs, no? Així que realment el missatge de tot això és que no hem d'actuar en termes de competència, sinó de col·laboració, que és molt important que facin feina junts. D'això tenir un petit resumet, que és un poc, han xerrat un poquet, del que poden fer els professors per ajudar els bibliotecaris, que és moltíssim. En teniu, a més d'aquesta que vos he comentat, d'un poquet d'orientació sobre l'organització escolar. També la detecció de necessitats educatives, l'establiment d'objectius i la planificació i la integració dins una programació, no?, que va tot molt junt. A canvi, els bibliotecaris poden oferir molt també. Hem xerrat de la necessitat de formació. Jo suposo que això després se'n xerrarà dels plans que hi ha de formació de bibliotecaris escolars. I si podem, donarem una mà, perquè no, nosaltres sempre ens oferim a tot. Després, clar, jo després hauré de partir perquè tinc el club de lectura en els nens, no ho podem fer tot, però sí que hi ha moltes ganes de participar en això. I després tot això són petites ajudetes, ajuda per a la selecció bibliogràfica. Ahir quan vam fer la presentació molt ràpida de la Biblioteca Escolar Digital va sortir un recurs que és, bé, m'imagino que molts el coneixereu, el SOL, el Servei d'Orientació a la Lectura. Això ho fan bibliotecaris d'allà de la Fundació. I és una passada. No volem arribar a això perquè a més seria duplicar recursos, però sí fer conèixer aquests recursos i donar una mà quan es tracta de selecció. La catalogació per importar, o sigui, la possibilitat d'importar registres que es cataloguin a les biblioteques públiques, sé que és un tema molt delicat, ja s'ha xerrat un poquet d'àvies, jo sé que hi ha plans de fer un catàleg col·lectiu d'aquí un temps, ja, sí. Però això, clar, depèn un poquet del sistema que s'emplei per automatitzar les biblioteques. I jo crec que més que del sistema que es triï finalment, el que s'ha d'assegurar és que hi hagi una manera per importar registres i que els registres no s'hagin de catalogar les biblioteques escolars. I clar, aquí a Mallorca realment el que és important és saber que el major nombre de publicacions infantils i juvenils catalogades el tenen les biblioteques públiques, la biblioteca pública nostra i les biblioteques municipals i del Consell, perquè és la universitat que té molt de medis per fer catàlegs col·lectius i que de fet coordina el catàleg balear, no fa feina en publicacions infantils. I una altra part molt important també és poder aprofitar tota la feinada que se fa a altres biblioteques escolars. O sigui, es poden capturar, nosaltres l'hem capturat de vegades en ple i a lo millor termes que són molt bibliotecaris, em sap greu. Bé, importar, aprofitar registres que s'han fet a altres biblioteques escolars d'Espanya. A més d'això, he posat dues coses que ja són més recents, que són assessorament en temes d'alfabetització informacional i tecnologies de la informació, que ja han xerrat, i el desenvolupament d'activitats d'animació a la lectura i el foment de l'hàbit lector. Aquestes activitats que es comencin a la biblioteca escolar es puguin desenvolupar. Ara, per exemple, en Jaume Centelles xerrava un poquet d'això, no? Col·laborar amb altres escoles i en quin medi doncs, podem aprofitar la biblioteca pública que ja fa feina en totes les escoles. Així tenim dos centres molt diferents però que es complementen, amb punts febles i punts forts molt diferents.
Veureu, evidentment, la biblioteca escolar és amb més gent i cada vegada té més importància i necessitats, bé, n'han destacat les tres més importants perquè, evidentment, tant la biblioteca pública com la biblioteca escolar ens podríem allargar moltes les necessitats, però no és l'objectiu. En canvi, a més d'això, d'aquestes necessitats d'hores, evidentment, d'espais i de fons, no ofereix coses que de vegades no se pensen que per una biblioteca pública poden ser de molta utilitat, que és la comunitat d'usuaris definida, que nosaltres no tenim, la proximitat directa als usuaris infantils i juvenils, i l'accés a familiars i cuidadors, que per això per nosaltres és molt valuós. La biblioteca pública està consolidada, la veritat és que és el que xerrava abans de que la nostra biblioteca, quan jo era petitona, era un quartet i ara en tenim una sala sencera. Gràcies a Déu hem desenvolupat els nostres serveis, però encara en tenim moltíssimes mancances. De fet, si vos fixeu, encara les necessitats, hi ha la necessitat grossíssima de personal especialitzat, perquè encara no hem arribat a cobrir les necessitats que són bàsiques. A part d'això, n'han destacat dues, que són captar alguns sectors d'usuaris potencials, entre els quals hi ha el sector juvenils, els més grans, els dels vostres instituts, que en venen, però no a la millor en la proporció en la població infantil que tenim. La veritat és que a la sala infantil i juvenil tenim molt més usuaris infantils que juvenils, i en part un poquet perquè el que se comentava abans, de que els pares, que són els que duen els nens a la biblioteca, són en el principi són superentusiastes i després cau un poquet aquest entusiasme, i quan els nens toca que arribin a venir tots sols, a vegades perden l'interès. També és part, és culpa nostra, evidentment, perquè desenvolupar serveis per als joves és molt més difícil. I una darrera que per nosaltres enguany té bastant importància i que volem millorar, que és difondre la nostra acció per millorar la nostra imatge i garantir el nostre suport. Ens hem donat compte de que a la biblioteca se fan moltíssimes coses que evidentment aprofiten els nostres usuaris, que són el nostre objectiu primer, però després per assegurar, per exemple, aquesta dotació de personal, el que hem d'intentar és que la societat percebi totes aquestes coses que se fan. A canvi, el que ofereix, i especialment en els centres, és un espai molt gran, un espai molt flexible, una col·lecció àmplia, variada i adequada per diferents edats, i després els recursos i la tecnologia per l'accés a la informació. Arribem així a la segona part. És un poquet més agraïda perquè en els bibliotecaris ens agrada, ja ho heu vist, ens agrada molt xerrar de les activitats que se fan a la biblioteca i de serveis i posar fotos perquè queda molt, molt bé. Però no hem volgut tampoc fer una extensió de serveis i d'activitats perquè se'n fan moltes i han triat 4 de cada, perquè vegeu principalment el que se pot aprofitar des dels centres educatius. En teniu el préstec col·lectiu, les donacions de fons, el centre d'interès d'escola de pares i el fons de biblioteconomia arxivística i documentació, que han destacat per avui. El préstec col·lectiu no es va crear específicament per centres, és un servei de tota la biblioteca que per a qualsevol associació o institució en residència a les Illes Balears, i entre aquestes institucions, i realment una de les que ho emplea més, estan els centres educatius. Amb aquests també ens hi dedicam no només a tots els de Mallorca, sinó que ens hi dedicam a públics, concertats i privats, i en tenim bastanta afluència. Però és un servei que no és conegut abastament, de fet, ara jo crec que ha disminuït el seu ús, i que té moltes possibilitats per tenir una ajudeta en el cas que faltin recursos o que senzillament la biblioteca escolar no es pugui, o sigui, prioritzi l'adquisició d'uns certs documents, però hi volia accedir a d'altres, que potser no convé tenir la biblioteca per sempre, però
per què no fer feina amb aquests recursos si estan disponibles a la biblioteca pública. L'utilització és molt senzilla, s'ha de fer un carnet de préstec col·lectiu, el fa normalment el director, que és que autoritza les persones que estan que diuen que tenen la potestat això de venir a recollir documents, i el professor retira els 20 documents, se'ls endú a l'escola i allà fa feina amb ells. La proposta de millora realment és crear seleccions temàtiques perquè no sigui el professor davant tota la col·lecció per anar a triar, sinó fer un poquet algo parescut a les maletes viatgeres que ja s'han mencionat, i seleccionar temes. Jo crec que enguany començarem especialment en els llibres que xerren de llibres, un poquet el que, com aquest de l'os que ens va contar en Mercè, dels llibres que xerren de la màgia dels llibres, de la biblioteca i de llegir. Segurament després arribaran ses, bé, també un poquet en funció de les demandes, perquè ens agradaria que, ja que estem disposats a crear-les, ens diguéssiu què interessaria fer, posar dins aquestes maletes, posar altres temes, com ara per exemple l'any que ve, que xerrarem molt d'interculturalitat perquè és l'any internacional, crear la típica maleta de tots som iguals. El següent servei, bé, no es constitueix exactament com a servei, però una altra part de la biblioteca que podria ser profitosa per a un centre educatiu són les donacions de fons. Ja hem xerrat de l'esporgament, jo l'he posat com revisió i actualització de la col·lecció, que evidentment s'ha de revisar i s'ha de mantenir actualitzada i en bon estat, i no sempre el que s'esporga vol dir que estigui malament. O sigui, ara, per exemple, perquè us faceu una idea, simplement quan se va obrir el nou edifici, els nostres prestatges no estaven tan plens com ara. Ara ja començàvem a tenir problemes d'espai i en aquell moment s'admetia posar diferents exemplars d'un mateix títol perquè encara hi havia molt d'espai. Ara això no ens ho podem permetre. Això que vol dir que s'esporguen exemplars que estan en un estat físic perfecte, però que nosaltres no ens podem permetre tenir els prestatges perquè per nosaltres no té tant d'ús com una biblioteca escolar tenir més exemplars d'un llibre que a lo millor no té tant d'ús. I a la vegada també, clar, som una biblioteca molt visible per part de la societat i això vol dir que ens fa receptors de donacions de particulars que no us podíeu imaginar de lo nombroses que són. De vegades arriba a ser un problema i normalment acaben a la taula d'intercanvi, se fa com una espècie de mercadillo permanent entre els pares que deixen llibres i els pares que n'agafen llibres. Però també se fan donacions a centres, en els cas d'adults, per exemple, se fa feina amb el centre penitenciari, pues Dostoyevsky, qui pugui va, i en el cas d'infantil i juvenil també se fa feina molt puntual amb centres educatius. La proposta quina és? Pues formalitzar aquestes donacions, fer llistats de llibres disponibles o, per exemple, encara ho estem pensant, fer un dia per citar els professors com una espècie de mercadillo perquè puguin veure el que se pot aprofitar. Això, evidentment, supondria més espai per emmagatzemar aquests llibres, així que ho hem de pensar un poquet i s'agrairien suggerències. Un altre servei és el centre d'interès Escola de Pares. Els centres d'interès són una part que nosaltres destacam de la col·lecció que la tren de l'ordenació general que tenim per CDU i la destacam en funció de l'interès. En el cas d'adults se veu perfectament. Hi ha viatges, cuina, medicina natural, coses que directament són els usuaris en funció de l'època interessen. I en el cas de l'infantil i juvenil s'han destacat dos, s'han destacat publicacions per joves i s'han destacat publicacions per pares. I en aquest centre, el que bé, el podeu veure que tenim tant llibres com revistes, i
el que s'ha fet és organitzar per matèries que potser a la biblioteca estarien separades, com ara, per exemple, educació, que seria 37, i psicologia, que seria 59. Ho hem juntat tot i seleccionat en funció de l'interès dels pares. Teniu un poquet la distribució aquí. I la part que normalment amplien els educadors, perquè no només l'amplien els pares, és la part d'educació, el número 7, i la part d'animació, que inclou animació a la lectura, que és el número 8. La proposta de millora. Vos ha posat la foto com un llenç en blanc, espera de pintors, que és la separació d'aquest número 7 de l'escola de pares per desenvolupar un centre d'interès per a educadors. Aquesta proposta ja ens hem posat en marxa almenys en quant a creació d'espai i segurament destinar una part del pressupost de l'any que ve d'adquisicions. Necessita ajuda en el sentit que nosaltres ens vendria molt bé una mà per seleccionar les primeres àrees que haurien de desenvolupar, que crec que millor que nosaltres, els professors, qualsevol, bé, supos que se crearà una comissió de selecció bibliogràfica, però si no haurem de comptar amb la voluntat de tothom per coordinar la selecció i fer això, una bona col·lecció que vos pugui servir com a suport. Això, evidentment, aquí no tenim un centre de recursos de professorat, però sí que hi ha altres institucions que tenen capacitat per oferir aquest fons. Ara, per exemple, l'ICE mateix, segurament la universitat entengui una sèrie de fons, no s'ha de configurar com a tals, però sí que haurem de fer feina per coordinar esforços i que no se dupliquin. Vos pareixerà un doi, però és molt important per a la biblioteca conèixer el que els professors necessiten i garantir que una vegada s'ha comprat se coneix que la biblioteca disposa d'aquests fons perquè s'empleïn. Nosaltres de vegades tenim visites de professors, de vegades qualcú molt particular, que demanen coses que els bibliotecaris de principi no sonen a xines. A lo millor venen i demanen poesia medieval, musicada, en format d'audiollibre, i tu te demanes si això realment està publicat. Clar, el que ens vendria molt bé és que ens diguessin què és el que se necessita com a suport de les classes i després, una vegada s'hagi format aquesta col·lecció, que se difonés que la tenim perquè s'ampliï realment. I el darrer servei que hem destacat és el fons que aquest, com que no és de ser lliure, no és tan conegut, és el fons de biblioteconomia arxivística i documentació, que aquest no és un servei de ser sala infantil i juvenil, és un servei de ser biblioteca, que en principi era d'ús intern i ara s'amplia per tots els professionals d'àrea, que no vol dir només bibliotecaris, sinó tots els docents, i que, malgrat no sigui d'accés lliure, està catalogat i el nostre catàleg és accessible en línia, o sigui que qualsevol persona pot saber quines publicacions hi ha, i a més està obert en el desenvolupament. Nosaltres a la Biblioteca Pública de Palma tenim una línia d'actuació de sempre, que és adquirir totes les publicacions que se demanen directament per Desiderata, per petició dels usuaris, i vos convid a desenvolupar tota la part de bibliografia escolar que pugueu trobar que hi hagi mancances. En quant a visites, teniu les visites guiades perquè, a més de l'activitat més comú, és com una espècie de calaix allà on hi cap tot. No sé jo que... Bueno, crec que hauré de més de que quartet, sí. Me sap greu. No xerrarem massa perquè també s'ha xerrat abans, però per nosaltres les visites no són només el punt de contacte amb les escoles, sinó que procuram desenvolupar ara aquesta activitat que té moltíssimes possibilitats, introduint una part de formació en l'ús de la biblioteca i també una part del fin d'aquesta formació en recerca bibliogràfica, que en funció també de l'edat dels nens, que com veureu han dividit en tres trams.
Aquest trans dels nens de 2 a 8 anys, dels nens de 8 a 14 anys i dels joves de més de 14 anys, els hem explicat un poquet perquè, evidentment, canvia un poquet l'actuació. No sé si qualcun de vosaltres haurà vengut com a professor a una visita escolar. En els més petits, la veritat és que és una passada, perquè molts no coneixen la biblioteca i el primer quan arriben és un oh, i clar, és una passada perquè el que fa és posar en contacte amb nens que no coneixen la biblioteca i donar a conèixer els nostres serveis. I un temps que jo, per exemple, quan era petita, me'n record, clar, és que arribàvem a la biblioteca era perquè els nostres pares eren grans lectors i eren ells que ens portaven a la biblioteca i ara s'adonen casos que s'ha girat completament. És nen que agafa de la mà el pare i el du a la biblioteca i el pare diu, hola, això existeix. I després potser el pare que també se fa usuari. O sigui que en té, per nosaltres té molt de valor. Vos he posat que això se fa primer una presentació de la biblioteca, un recorregut per la sala i després se mostra la varietat de materials que hi ha perquè, com varen també xerrant amb això, els mateixos llibres serveixen per suggerir diversió. No ens falta res més que veure amb les edicions aquestes precioses que fan per sentir-se màgia i sentir-se atrets. I després això se complementa amb els contacontes. Els seus més petitons, això és una foto de la mostra de llibres. I després se complementa amb l'activitat més, jo diria que és la millor activitat per als més petitons, que és els contacontes, que la biblioteca se fa amb els seus pares i els seus nens a les hores baixes, es diria que és a les 6, però també se fa una mostra, un poquet del que se poden trobar a la biblioteca a les visites escolars. Això també, aquesta foto en concret és de zona baixa, és d'un conte en comptes, d'una voluntària, de la nostra convocatòria de voluntaris de comptes. Després, més en banc, clar, ja passam no tant en es donar a conèixer la biblioteca, sinó ja un poquet a l'organització de la col·lecció, el que han xerrat de formació d'usuaris, inclús de funcionament del catàleg. Encara que el catàleg no s'empleï tant a la sala infantil i juvenil com a adults, sí que els nens tenen la capacitat, sobretot ara que en coneixen tant d'ordenadors, d'aprendre perfectament a emplear el catàleg i després localitzar els llibres. I el que fem després és fer una espècie de joc de recerca bibliogràfica on posen en pràctica aquests conceptes, aquesta formació sobre l'ús de la biblioteca i el catàleg cercant una sèrie de llibres. Han de ser capaços de cercar tant un llibre en concret com a llibres d'una determinada temàtica i després localitzar-los. Aquesta pràctica i aquesta forma, diguem-ne, donar-li forma de joc és el que fa que retinguin els conceptes. Vosaltres en sabeu més que nosaltres de tot això. Realment es posa en pràctica, es corre per la biblioteca cercant els llibres, el que fa que se'n recordin i després quan tornin a ser usuaris ho puguin emplear. Com veus, tota secció. Els usuaris juvenils el que tenen de particular és que com a usuaris ja hi poden accedir tota la biblioteca i el que fem és presentar tota la biblioteca, totes les seccions, inclús les més Harry Potterianes com el que veiem avui de fons antic, que els sorprenen molt i posa molt d'interès en que aquest coneixement els serveixi per trobar informació per seus interessos i especialment per l'estudi. Normalment l'activitat de recerca que se fa damunt d'una temàtica que proposa el professorat i que normalment sol ser de literatura de castellà o de català perquè són els professors que venen a fer les visites. Una altra activitat que han destacat és la participació als concursos literaris, perquè malgrat que no s'hi dediquen en els centres escolars, sí que és veritat que hi ha una participació molt important i que es podria millorar molt. La biblioteca el que fa
és premiar la participació d'escoles, però ajudaria moltíssim, per exemple, que des de les escoles s'ajudés a la difusió d'aquesta acció de la biblioteca i que en participessin d'una manera més formalitzada, com per exemple preseleccionant els dibuixos i els relats que s'hi presenten. O sigui, no vos imagineu s'ajudaria que suposaria això. I la darrera visita, la darrera activitat que hem destacada són dins el marc de les visites guiades adults que se fan des de la secció d'adults de la biblioteca, la part que dedicam als estudiants de magisteri, d'animació sociocultural, perquè entenem, realment els fem una sessió formativa un poc prescuda en el que hem presentat aquí, presentant els serveis i les activitats que els poden ser de d'ús quan en el seu àmbit professional, i la veritat és que de moment està anant molt bé. Estem reconeguts com a centre d'educació no formal, els hi diuen, i la veritat és que és un consol saber que en arribar a ells quan estan encara estudiant, després en arribar a la seva feina, els coneixeran i vendran els seus nens. Vale. Això tens mínim. La darrera part és un poquet un resum del que vos he anat dient dels propòsits que té la biblioteca per millorar aquesta col·laboració. Heu de tenir en compte que tots aquests serveis i activitats han sortit com a iniciatives d'extensió bibliotecària. Les visites van sortir un poquet entre demanda de centres, entre iniciatives de la biblioteca, però no formen part d'un projecte de col·laboració definit. La col·laboració milloraria moltíssim si se fes una planificació prèvia, si se pogués comptar per aquesta planificació amb els educadors. Ens xerren moltíssim de comunicació, però és que veureu, és una passada que estigueu aquí 170 i el que voldríem nosaltres des de la nostra biblioteca és conèixer-vos a tots. O sigui, la meva companyera em deia, és que haurien d'anar a les escoles, és que haurien d'anar a investigar. El que ens agradaria molt és que quan vos veiem quan se constitueixi la comunitat de bibliotecaris escolars hi hagi comunicació a la nova web que té pla la conselleria de posar en marxa, i se puguin identificar els interlocutors, els que s'encarreguen realment de posar en marxa la biblioteca escolar i de millorar-la, perquè per exemple per difondre el concurs mos passa que enviem el correu en el centre, en el director, en el professor que ha vingut a fer la visita, i no sabem si pel camí el director no té interès o és per... I mos agradaria contactar directament amb els professors que estan allà a la trinxera, no? que s'hi dediquen a la biblioteca i que tenen interès de col·laborar amb nosaltres. Passarem un poc el resum que havíem fet un poquet en cada un dels àmbits, en l'àmbit dels recursos, en l'àmbit dels serveis i en l'àmbit de les activitats, que és un poquet es xerrar del que hem fet de millores, però especialment, que no ho he mencionat, fer un programa de col·laboració amb unes escoles determinades, perquè ara per ara, per exemple, les visites escolars venen dimarts i dijous, i acabant de començar el curs i el calendari està complet. Això vol dir que la demanda és molt superior a l'oferta, i que aniria molt bé seleccionar una sèrie de col·legis per millorar aquestes visites, per fer seccions formatives prèvies i després fer un seguiment. Això també és un resum del que se pot fer per col·laborar a la biblioteca. I el que voldríem, ara obrirem el torn de preguntes, però més que preguntes m'agradaria que se formés un poquet de debat del que se podria fer, perquè això és una presentació activa, perquè ens posem en marxa. Com heu vist, no ens hem centrat en obstacles, que n'hi ha molts, perquè el que volem és partir d'allà on estem. I això, que surtin propostes que per la millora. Gràcies a tots.